Com cada any, quan es presenta la canícula i la calor augmenta, a Tarragona arriba el líquid més preuat, l'aigua de Sant Magí. Aquí, a les fonts de la Brufaganya, comença el tradicional rumiatge que finalitzarà amb l'entrada triomfal de l'aigua a la ciutat. I és llavors que entre l'olor al Fàbrega, els tarragonins es retroben amb un objecte gairebé oblidat al nostre dia a dia, però que fa milers d'anys que volta les nostres cases, el càntir. Segurament es tracta de l'objecte en ús més antic del Mediterrani que des de fa segles refresca els nostres estius. La història d'aquest envàs, ecològic i enginyós, és ben llunyana. Els més antics daten del quart mil·lenni abans de Crist. Des de llavors, aquest objecte ha anat canviant de formes fins a arribar als que coneixem avui en dia. A Tarragona en trobem alguns de ben petits, com aquest del Museu Diocesà. És d'època romana i s'anomenava escós, i a diferència dels que coneixem, aquest servia com a petit biberó pels més menuts de Tàrraco. Amb el final de l'Imperi Romà, la producció de càntirs va disminuir fins a quasi perdre's el rastre. L'arribada dels sarraïns a la península, però, va fer renéixer l'artesania dels terrissaires. I probablement va ser llavors quan el càntir de fang cuit va evolucionar fins a aconseguir un efecte gairebé màgic, refredar l'aigua del seu interior. El secret rau en el tipus d'argila que el fa més porós. Així, deixat a ple sol, el càntir sua, i això provoca que l'aigua de dins es refredi, un miracle dels terrissers o de la termodinàmica. A Catalunya, amb el temps es van popularitzar els càntirs pintats, vernissats i decorats amb la imatge d'un sant patró per tal de celebrar la seva festa, com Argentona o Balaguer, on se'n compraven per Sant Domènec. A Tarragona, el moment de fer-se amb un càntir nou és l'arribada de l'aigua de la Brufaganya, que està al mateix portal del camp. I així, és com aquest objecte, nascut de l'aigua i de la terra, modelat durant mil·lennis, torna cada any per Sant Magí, per refrescar-nos i connectar-nos amb segles d'història. Per cert, els vostres nens saben beure galet?